I en bàsquet, l'Iberoger Palma ja té el seu quart fitxatge per la temporada que ve. Es tracta del jugador exterior Marcus Gilbert, de 25 anys i 1,98 m d'alçada. El nord-americà, com veus, amb el número 5, ja va jugar al Palau de Son Mos la temporada passada durant el trofeu Ciutat de Palma. Gilbert va anotar 17 punts. La seva capacitat anotadora és una de les seves qualitats principals i s'espera que sigui un jugador referent per l'equip. Enguany, la Lliga Portuguesa ha quedat subcampió amb el seu club. El Porto ha fet una mitjana de 12 punts i 3 rebots.